la porta al cinema vintage. No falti mai, obrim la porta. És un remember i tu conèixer actrius, actors... Tu un remember i jo conèixer, no? Clar. Bueno, jo també, no jo també conèixer. Heidi Lamar. Sí, què tal, Santi? Com estàs? Molt bé, Sergio, Elena. Què tal, Santi? Molt bé. Sí, no, és perquè aprenguis, també. Home, jo també aprenc, És molt important, Perdona, mira, aquesta gent. I, mira, i avui parlarem d'una dona increïble que et sorprendrà. Per què? Amb aquesta no la coneixo no tant, jo, No dic fins al final. Vale. Si ah, fins al final? El tràiler, no, clar. No, ah, clar, clar. A vegades és millor el tràiler que la pel·lícula, Doncs no, en aquest cas no, En aquest cas no. Vale, perfecte. Vinga. Hem de parlar d'una de les dones més belles de Hollywood i la més talentosa. Belles de, bella de guapa. Maca, de maca, de preciosa. Vale. Perquè era molt guapa i era molt talentosa. Sí? Sí, perquè va ser inventora. Eren com de... Ah, mira. Aquella època les dones i els homes també tenien cara de porcellana, Jo no sé si era el Photoshop, que no sé com era. Era blanc i negre. Era glamour. Allò era glamour. És veritat. És veritat. Era glamour, allò. No, era diferent, però les fotos sortien tots i... Perfectes. Perfectes. Cara de porcellana. Sí, no, ella era molt maca. Clar. Doncs mira, parlem d'ella, va. Va. Que serà sorprenent per als espectadors, pel Sergi i per l'Helena. Vinga. I per tu també. Jo m'he sorprès molt, Ah, doncs vinga, sorprèn-te. Perquè he de dir que això m'ho va dir el meu amic Samuel Duque, que va dir, parla d'aquesta dona que serà increïble. I realment... Ja sé de qui és la inventora. No l'ho diré, no ho diré. Pensava que anaves a dir, sé qui és Samuel Duque. No ho diré, ho diràs tu, però ara ja sé qui és, Molt bé. Doncs mira, va néixer com Eva Marie Kistler, a Àustria, a 1914, filla d'una hongaresa catòlica i un pare jueu. Podríem dir que érem part de la burguesia de Viena i els seus pares van posar-la a estudiar, que no em sortia la paraula, a Suïssa. Sí. I va ser ella mateixa la que va decidir dedicar-se a lo que és el teatre i l'actuació, anant a la prestigiosa Escola d'Art Dramàtic Max Reinhardt, que aquí hi ha molts noms alemanys, perquè li agradava molt l'escenari. Ah, mira. Llavors, gràcies a això, va poder debutar a Berlín, a un dels teatres més importants, i coses de la vida, com sempre diem, s'ha d'estar en el moment adequat, en el lloc... Un golpe de suerte. Clar. Va conèixer el coreògraf George Jakovic, i també era escenògraf, que li va dir que es presentés a unes proves a la xarxa Film Industry de Viena, que podríem dir que és la més important d'allà, Àustria. La van agafar... La de referència, no? Sí, una mica. La van agafar per fer dos pel·lícules. Mira. I el 1933 actuarà en Èxtasis. Sí. Queda't amb aquesta pel·lícula. Mira, però si era guapíssima. Mira guapíssima, quina cara guapíssima. Tenia. No, el que jo dic de porcellana, de porcellana... Sí. Doncs un dia podríem fer una prova, i ara segueixes, perdona. Sí. Un dia podríem fer una prova de l'Helena i jo i tu també, fer-nos una foto en blanc i negre i llavors la de color, aviam si canviem o no. Ui, tant, que canviem, ja t'ho dic jo. Sí, després ho fem, va, o el pròxim dia. Doncs queda't amb Èxtasis perquè era una pel·lícula txeca de Gustav Machati, o Machati, que es va presentar a la Bienal de Venècia i que la va convertir a la Eva Marie Kistler, encara, en una celebritat internacional. Per què? Perquè va fer el primer nu integral, estem parlant del 1930, Imagina. I va fingir... No, era revolucionari en aquella època. I va fingir un orgasme en una pel·lícula destinada al circuit tradicional, que ara figura entre les antologies del cinema eròtic. Carai. O sigui, imagina't si aquesta dona era... Van ser pioners, no? La Heidi, Sí, sí, la Heidi. Qui ho anava a dir, no? Aquesta dona, que, doncs mira, ja era menor d'edat, llavors, Mare meva, i li van deixar. I li van deixar. Això ara no passa. Va ser un escàndol, va ser un escàndol. I tant, i tant. Als 19 anys, els seus pares la van casar. No es va casar. Perquè van dir... La van casar. Li van dir, tu no tornes a despullar. Perquè tens una carrera molt fulgurant, així que et casem amb Fritz Mandl. Estigat clar, van saber escollir la persona amb què casaven. No. Ah, no? No, a veure, sí...
Sí, però no. La van escollir al director general de la fàbrica de cartutxos Hirtenberg, perquè estem parlant que estava a la guerra amb Hitler, era un gran amic de Hitler, perquè era una de les empreses de defensa més grans del món i estava forrat. Carai. Però el problema és que aquest home era molt gelós i la va tenir tancada a casa i sometida a estricto control que va haver de fugir ella del palau d'ella. I com va fugir? Ni més ni menys que seduint a la criada que la cuidava. Ah, que llesta, intel·ligent. La va seduir, se la va fer seva i va poder fugir. Si és que jo ho dic sempre, si eres lista... No és lo mismo lista que inteligente. Sí, aquesta dona era molt intel·ligent. Però bueno, és lista i inteligent, ja les dues coses. Sí, aquesta dona sí que era intel·ligent. Era molt intel·ligent, i ja veuràs per què. També va fugir cap a París i després a Londres. I a Londres va conèixer el Louis B. Mayer, que era el magnat de l'estudi Metro-Goldwyn-Mayer. Ah, mira. Es va aliar amb ell i el senyor Mayer el estava buscant en aquests moments cares noves per Hollywood. Així que se'n va anar amb ell, va creuar el toll, com es diu, i amb una identitat nova va agafar el pseudònim de Hedy Lamarr, en homenatge a Barbara Lamarr, va signar un contracte en la Metro-Goldwyn-Mayer per 7 anys. Carai. O sigui, que li va anar tot així. Durant el qual s'interpretà una quinzena de llargometratges, sobretot de dones clàssiques, com Helena de Troia, Joana d'Arc, Sansón i Dalila... Que històriques. Era històrica, aquesta. Mm. Va treballar amb James Stewart, Charles Boyer, Clark Gable, del que vam parlar la setmana passada, Spencer Tracy i Ray Milland. Carai! I es va tenir com a mans a John Kennedy, Howard Hughes, Errol Flynn i Marlon Brando. Ui, Déu-n'hi-do, currículum, que tenia de dona. Es va casar ni més ni menys que 6 vegades. Però ja està bé que en aquella època fossin així, mira tu. No, guapíssima. Era molt avançada per la seva època. Totalment. El que va fer, va fugir, va canviar de nom, va fer... Bueno, va tenir molts amants, però es va casar 6 vegades. Déu-n'hi-do. Jo no sé com tenia tant no de temps. Com tenen dona, tant de temps. Jo no sé com no necessites temps per casar-te 6 vegades. 6 anys. Bueno, sí, bueno, ja, tots els amants que va tenir... Depèn si li dura 3 mesos el matrimoni i d'aquí 2 mesos un altre. Es divorcia i tal. El que sí que ha de tenir diners per pagar... És que tots els que es casava tenien diners. Ah, mira. Clar. Ah, bueno. I encara que es casava... Lo que decíamos, si eres inteligente... Però encara hi ha això, hi ha una curiositat, que l'anava a dir després, però la dic ara. Ella tenia tots els milionaris als seus peus. Imagina't. Però home, perquè corria la veu. Però sofria de cleptomania. Ah, cleptomania. Robava coses. Ho tenia tot, aquesta dona. Ho tenia tot i robava coses. I va estar a la Garjola diverses vegades per aquest tema. En sèrio? Ara, ei, la Heidi... Increïble, la mare, aquesta. Qui ho diria, Qui ho diria? Veus com he dit la mar salada? La mar salada, sí. Mare meva. Era un bitxo. Bueno, al mínim... Aviam, però tampoc un bitxo, pobra dona. Home, se li anava la mà. Ui, si ens està veient, imagina't que ens estigués veient. No, es va morir el 2000. Ja ho sé, era ironia. No fa gaire, el 2000 es va morir, no fa gaire. El 2000? El 2000. Fa 23 anys, tu. Imagina't. Ja sí que ja fa temps, que es va... Però no gaire. Els altres dels que hem parlat es van morir molt. És que està enamorada, dona molta vida. Ja. Bueno, molt bé. Li agradaven les cosetes. Sí. El 1957 comparteix crèdits de la seva última pel·lícula oficial, MGM, Metro-Goldwyn-Mayer, a Dones davant del desig, perquè va començar també a produir. Ah. Bueno, aquesta dona era... Ho volia fer tot. Ho volia fer tot. I al mateix any es retira del que és l'escena davant la càmera i es posa darrere la càmera per fer Dones davant del desig i altres pel·lícules que van fer que sigués coneguda com una gran productora, també. Ah, mira. I ho va deixar tot el 1957, també, perquè coincideix en el temps amb la mort de Louis B. Mayer, el seu mentor, el director de la Metro-Goldwyn-Mayer, que la va trobar. La va introduir. Vale? Molt bé. Com a curiositat, al Passeig de la Fama de Hollywood
té l'estrella número 6.247. Carai. Imagina't la quantitat d'estrelles que hi ha. Imagina't en la tira. No hi havia espai per a tantes estrelles. Ni per tants amants. Però el més important, i ara ve el bo, sí, és la seva carrera com a inventor. Aviam, explica'ns, això és el que ens volies dir, no? Sí, el més important. A veure, com a actriu va estar molt bé, va ser una carrera curta, amb moltes pel·lícules, però encara que ja deien que no tenia una carrera tecnològica i que era principalment autodidacta, el temps lliure, no sé quan realment, perquè jo no tindria temps lliure... Entre man i man. Entre hacer la croqueta con uno y la croqueta con otro. I fer pel·lícules, i produir, i fer tot el que feia. Va fer diversos invents. Sí, sí. Però què va inventar? Ui, nen, mira, no t'esperaràs. Un semàfor. Un semàfor millorat. M'ho estàs dient en sèrio? Sí, un semàfor millorat, que és com els que tenim ara. Imagina. La pastilla que es dissolia en aigua per crear Tachan, la primera beguda carbonatada. Imagina't, per fer bombolletes. Imagina't. Entre els pocs que el coneixien, hi havia el magnat de l'aviació, Howard Hughes, que va ser el seu amant. Però li va dir, li va suggerir a Howard Hughes que canviés el disseny de les ales dels avions, que en aquell moment eren 20 motors d'ales quadrades, fixa't a les pel·lícules, com era la guerra, tot era quadrat, perquè li donés una forma més aerodinàmica com els ocells o els peixos, que és com són ara les ales dels avions. També va ser idea seva. És a dir, m'estàs dient... D'aquesta dona era increïble. Que passem d'un carrer a un altre gràcies a aquesta dona. Que no ens atropellen gràcies a aquesta dona, bàsicament. Clar. Que volem gràcies a aquesta dona. Bueno, volem millor. Perquè ja volem. Es vola millor. Vale, pues planeamos mejor gràcies a aquesta dona. Bueno, les ales dels avions són així gràcies a aquesta dona. I això no se sap, perquè jo no ho sabia. I prens Coca-Cola per la carbonatada. Sí. Estic flipant. No, no, és al·lucinant. Però no és el millor. Encara hi ha una cosa més fort, però molt més fort. Aquest és el bombazo. Això és el que és un bombazo. La Mar va passar la història per la coinvenció d'una primera versió de l'espectre eixamplat per salt de freqüència. Què és això de l'espectre eixamplat per salt de freqüència, que té un nom molt... És la ràdio. La Wi-Fi, no? La Wi-Fi, sí, senyor. La Wi-Fi. La Wi-Fi d'actual. En sèrio? No, no, és al·lucinant. Un fort aplaudiment per Heidi. Vinga, la Heidi! Claro que sí. El que fa fer l'amor, que et dona temps a pensar. Ja ho diuen, quan s'estan... Ui, que faig aplaudiment encara. T'inspires, t'inspires. Quan estàs enamorat estàs més obert. Jo crec que ens hem d'enamorar tots, llavors, un darrere l'altre. Bueno, o enamorar-te o pensar sota la dutxa, perquè quan penses sota la dutxa diuen que flueixen més les idees... Quan cau l'aigua sobre el cap. Doncs imagina't, aquesta dona li va sorgir el wifi, tu. Sí, sí, no, no, era com el coneixim ara. Li va sortir el wifi. Bueno, també et dic una cosa, que hauríem saber quan va inventar tot això. No, no. Quan el primer marit la va tancar i no sortia de casa. Clar, perquè jo tenia tot el temps del món. Té molta importància. I deia, què faig ara? Això té molta importància, és veritat. Vaig a inventar gases. Doncs va ser el 10 de juny de 1941. Molt bé. Ella es va casar el 1930. Finalment, com dèiem, ha mort, va morir l'any 2000. Sí, sí, però espera't. Ah, que hi ha més coses. Perdó. Hi ha més coses. I tenim mòbil gràcies a ella. No, no, jo estic flipat. Clar, és que és això. Mira, el 10 de juny va registrar la patent. És a dir, aquesta dona es va forrar. Va començar... I ara la seva família, entenc. Sí, clar, ara ja sí. Va tindre fills? Tres. Ah, mira. Però, home, amb sis marits algun tenia... Clar, bueno, algun despiste havia, oi? Igual no, eh? Tres wifis. Al principi, aquest espectre es havia proposat per guiar per radiofreqüència les torpedes de les forces navals aliades. Va començar així. El 62, el seu disseny va evolucionar gràcies a l'empresa Sylvania i va ser desenvolupat per comunicacions ja. I actualment és utilitzada per Wi-Fi i, espera't, també per les comunicacions xifrades per satèl·lit GPS. Imagina't! El GLONASS. I és el que utilitzen per les comunicacions de la llançadora espacial amb la Terra. Pues apa.
La Heidi es va quedar... Un altre aplaudiment per la Heidi i la Mar. Clar que sí, clar que sí. Que sense la Heidi no haguéssim sigut res. No existiria ni el metaverso. Gràcies, Heidi, per existir. Per favor, i donar-nos tanta il·lusió a la vida i tants invents. Clar que no sí. Va guanyar un Òscar, però sí va guanyar l'Òscar tecnològic Bubble Nas Spirit of Achievement. I el cariño de tota esta gente. Quin titular. Ens està veient, clar que sí. Hi ha una plaça a Terrassa amb el seu nom. A Terrassa? A Terrassa hi ha la plaça Heidi Lamar. I què té a veure amb Terrassa? No ho sé, però li van fer... Algo d'hauria. Algo segur, perquè és com la Wagner... Com la Wagner allà, no? Sí, la Tossa. Algo. S'hauria d'esbrinar, això. S'hauria d'esbrinar, doncs ja trucaré. Truco a l'alcalde de Terrassa. I preguntem per què li van fer una cosa. A veure, per què teniu l'Egemi? Ara no el trucaré, imagina't que el pillem amb el buit. La Heidi Lamar. Per què teniu allà la Heidi? Malauradament, com dèiem, va morir. Jo crec que va ser per wifi. Va morir el 2000. El 2000. 2000. Ah, per una malaltia cardiovascular, eh? Cardiovascular, clar que sí. Jo suposo que el cor ja no li donava més de si. Des d'aquí, gràcies, Santi, per estar amb nosaltres i per aquesta vida meravellosa de la Heidi Lamar, tan brillant. Oh, molt interessant. Aquesta ha sigut com la cirereta al pastís. Totes, però que no sabíem que ella havia inventat tantes coses. I des d'aquí s'ha de reivindicar, explicar qui eren les persones que estaven darrere dels invents i si eren dones. I quantes dones hi havia? Una dona actriu. Perquè abans... En aquella època. Perquè abans les dones escapaven amb tot i no deien res. No, no podien. Va ser pionera en molts, molts camps. Molt bé. Gràcies, Santi, per estar avui amb nosaltres.